Bon dia i bona hora. Soc en Josep Vidal, professor de català a la Universitat de Tolosa de Jean Jaurès, a França, i enguany participo a les 36è Jornades Internacionals de Professorat de Català que organitza l'Institut de Ramon Llull. Farem una xerrada que es titularà Els manuals de català com a llengua estrangera i llengua segona i la representació de la cultura catalana. Espero que ens puguem veure aviat. Una forta abraçada. Adéu.